plegudes. Un dia més intenses les que hem tingut a redols de les nostres illes. Ho veiem des d'Esmercadal, en el sector de Menorca, allà on recollíem a prop de 12 litres per metre quadrat, però a Cala Morell arribàvem a superar els 40. I aquestes altres imatges són de Mallorca, cap a l'autopista d'Inca. Aquí també ha plogut en certa intensitat i s'han arribat a recollir prop de 30 litres en el sector del Llevant d'aquesta illa. Molt bon vespre, ja ho hem vist. Avui hem tingut una miqueta de tot al cel de les illes. A moltes de bandes, en general, ha dominat el sol, però d'altres teníem un creixement de nígols d'evolució, uns nígols que creixien amb força, sobretot durant la primera meitat del dia i que ens ha deixat tempestes, ja ho hem vist també alguna mànega i plogudes intenses, unes plogudes que han afectat a pocs redols, però allà on han afectat han estat, com us deia, amb bastanta intensitat i hem recollit aquests registres superiors als 30 litres a diferents indrets. La bona notícia sí, és que a partir de demà tot això canvia i millora. El temps millorarà clarament. Demà tindrem sol a pràcticament totes les bandes de les illes. Ja no esperam precipitacions i les temperatures aniran clarament per amunt. Tot d'una seguim amb aquesta informació del temps. De moment, repassam aquestes imatges del dia d'avui. Moltes cortines de precipitació que veiem durant molts moments del dia per mor d'aquestes ennigulades, aquestes torres, aquests cumulonimbus que creixien i veus, fixeu-vos, des de Sant Salvador com es veia l'horitzó ben fosc amb aquestes plogudes que ens deixaven, sobretot en el cas del Llevant de Mallorca. Plogudes intenses, també aquesta mànega marina que s'ha vist cap a Menorca, Cal en Blanes, també més enllà de la que s'ha vist fixeu-vos des de Banyalbufar. Cap de les dues tenim constància que hagin tocat terra i més enllà d'això el creixement de nígols que ens deixaven imatges molt fotogèniques. Podem veure també des del Pont d'Inca o des de la Ràpita com creixen creixien amb molta força aquests nígols, impulsats també per aquesta inestabilitat que al cap i a la fi teníem amb aquest embossament d'aire fred en altura que vos comentava. També des del Castell, a Menorca, aquesta cortina de precipitació que també veiem des de Sant Llorenç, allà on també hi plovia durant ben entrat el cap vespre, cap a Cala d'Or, també Cales de Mallorca, aquest arc de Sant Martí, també des de Porta Colom, a mitjans cap vespre, i aquestes ennigulades al cap i a la fi definien molt bé el que ha estat el dia d'avui, però darrere hores ja se començaven a veure moltes clarianes. Amb aquesta darrera imatge, mos ho acomiadam amb moltes més clarianes. I comentat això, anem a fer una miqueta de repàs del que ha donat de si aquest dia de precipitacions, perquè veurem que el dematí eren bastant abundants en molts indrets. Fixeu-vos com anava evolucionant aquesta successió d'imatges del radar, precipitació a les Pitiuses, també cap al Llevant de Mallorca, i cap a mitjans de matí, primeres hores i mitjans de matí, ha plogut bastant cap al sector de Menorca, també en tempesta, tenia bastant de perill elèctric. Moltes d'aquestes tempestes han quedat dins la mà a primera hora del dematí, però després al capvespre es reproduïen cap a l'interior de Mallorca, sobretot aquests nuclis que afectaven sobretot cap a l'interior i el Llevant encara persistien, però ja de manera molt més local a partir de mitjans capvespre. També una tempesta cap al Llevant de l'illa de Menorca, però ara mateix ja aquesta situació està molt més destapada i pensam que aquestes properes hores el sol s'ha de fer clar dominador del cel de les nostres illes. Però els acumulats de precipitació que ens deixa el dia d'avui també són en alguns casos destacables. Ho són, per exemple, cap a Cala Morell, que han arribat a superar aquests 40 litres cap al sector nord de Menorca, també en Esmercadal cap a l'interior superaven els 10 i a bandes de Mallorca el que destaquen són aquests 29 litres que s'han recollit entre Sant Llorenç i Son Cervera o Porta Petro, també aquests 11 litres. Destacam que la gran majoria d'aquests registres s'han donat en poca estona, perquè aquests nuclis de precipitació tan locals passaven molt ràpidament per damunt de les nostres estacions, per tant, encara que la precipitació fos molt intensa, ja veus que els acumulats tampoc eren gaire destacables. I ara anem a veure com s'ha vist tot això a vista d'ocell. I és que aquestes ennigulades es veien molt més presents a les nostres illes durant la primera meitat del dia, després únicament cap a l'interior de Mallorca veient com creixien aquestes ennigulades i després també destacar un nou front que entrava per la península Ibèrica. De fet, allà no en surten de tempestes, però nosaltres aquí sí que esperam una situació molt més tranquil·la en vista en aquestes properes hores. De fet, tot això també ho podem veure de la mà del mapa isobàric, com demà tindrem aquest anticicló ben a prop nostre. Ja no tindrem inestabilitat ni aire fred a les capes altes de la troposfera, per tant, pensem que ja no hi haurà ingredients perquè cresquin aquestes ennigulades que hem vist aquests darrers dies. I en vista dissabte sí que s'apropa una baixa pressió amb un front associat que haurem d'estar pendents que mos pugui arribar
en vista diumenge. Una miqueta desgastat, ja veurem si acaba donant algun tipus de precipitació en vista de la segona meitat de diumenge, però sense dubte aquests 2-3 dies que venen han de venir marcats per aquesta bonança. I a més, com que tindrem aquesta millora de les condicions del temps, pensam que molt de vosaltres voleu aprofitar per fi per apropar-vos a les platges o sortir a la mar. Per tant, rescatam aquests mapes de temperatura de l'aigua del SOCIP per veure com ja alguns rodals de les nostres illes aquesta temperatura s'enfila fins als 22-23 graus. Per tant, ja poden dir que la mar no està tan freda com setmanes passades. De fet, ja no està tan freda, està en valors bastant propers a la mitjana per un principi del mes de juny. Únicament al sud de les Pitiures també està per davall dels 20 graus, però en conjunt aquesta temperatura de la capa superficial de la mar que puja de manera clara. I comentat això, fet aquest incís, anem a veure la previsió que ja veus canvia bastant respecte a dies passats. Molt de sol a Menorca demà, únicament. Haurem de destacar l'arribada de qualquetel de Nigulalt, totalment inofensiu. Per tant, aquestes plogudes ja no s'han de tornar a donar durant el dia de demà. I això permetrà també que les temperatures pugin una mica. Avui les hem tingut frenades amb aquests 21-22 graus. Demà poden enfilar-se fins al voltant dels 25-26. Per tant, la pujada serà significativa. El vent bufarà ben fluixet. En el cas de Mallorca, també molta tranquil·litat, molta estabilitat en conjunt, res a veure amb el dia d'avui. Molt de sol, tindrem un cel bastant de blau. Únicament tindrem, com us deia, aquests tels de núvols prims que deixaran el cel una miqueta blanquinós en alguns moments del dia, però això serà sinònim d'aquesta estabilitat que tenim. Temperatures més altes, de fet, pensant cap a l'interior nord, podem fregar ja els 28-29, per tant, una pujada d'uns 4-5 graus respecte al dia d'avui. Un ambient molt més agradable, amb aquest vent que també ho farà molt fluix, ho farà de llevaig amb estones d'embat durant les hores centrals del dia. I en el cas d'Eivissa i Formentera també tindrem aquesta bonança traduïda en un cel bastant destapat, molt de sol en conjunt, temperatures una mica més altes, entre els 25 i els 27, també recuperarem 3-4 graus respecte al dia d'avui, i el vent, que també cap a aquest sector bufarà ben fluixet. Tot això se traduirà en una situació marítima. Cap al sud encara poden tenir qualque rodol de maror, però sobretot cap a bandes del nord tindrem ones que no arribaran al mig metre d'altura, per tant, insistim, bon dia per sortir a la mà. I dissabte la situació seguirà bastant tranquil·la. Serà, novament, d'aquest cel molt destapat, molt de sol cap a Eivissa i Formentera, també bastant de sol cap al sector de Mallorca i Menorca. Els quatre nigulats que puguem tenir, pensam, seran únicament decoratius, qualque nigul alt, també, però res destacable, amb aquest vent que bufarà entre fluix i moderat de llevaig i migjorn. Sempre tots aquests darrers dies que el vent bufa amb aquesta tendència de sud. Temperatures dissabte també més altes. I l'abans de previsió, el que vos comentava, diumenge nígols més espessos, sobretot durant la segona meitat del dia. No poden descartar que durant el capvespre de diumenge, matinada de dilluns, se pugui escapar qualque precipitació. Ho haurem d'anar seguint amb els models, però sí que tindríem un increment dels nígols, temperatures que seguirien agradables, segurament fregant els 29-30 graus en alguns indrets. I començaríem la setmana pensant en més sol que nígols, amb unes temperatures que tampoc voldrien canviar gaire. Per tant, sembla que acabam aquesta tendència de dies d'inestabilitat i de ruixades locals per entrar, pensam, en una sèrie de dies bastant més marcats per la tranquil·litat. I nosaltres per avui, si vos pareix bé, ho deixarem aquí. Tornem demà, que vagi bé.